Molt bon dia a tothom, què tal, com esteu? Som Miquel Nebot, assessor d'Ivestim, i anem a continuar amb aquesta sèrie de videotutorials sobre DaVinci Resolve. En aquesta ocasió, allò que vos vull mostrar és com podem tapar o emmascarar una part de la nostra pantalla que no volen que se vegi. En aquest cas, allò que vull fer és tapar la banda de la dreta de la barra de tarees, ja que, en aquesta ocasió, allò que no vull és que la gent vegi quin programes estic utilitzant per fer aquesta demostració. És molt senzill, mireu. Marcaríem el clip allà on volem aplicar el nostre efecte i vendrem fins al mòdul de correcció de color. Una vegada que estem aquí, venim fins a l'espai de les nodes, botó a la dreta, afegir un node corrector. Ja el tenim. Recordeu que els nodes, allò que hem de fer és donar-los entrada i donar-los sortida. Ara, com podeu veure, no hem fet res, no hem de veure res com és lògic. Vendríem i pitjaríem en el botó de les Power Windows, pitjaríem a crear una nova Power Windows lineal. Una vegada que ho tenim, deixeu-me que faci zoom en fora, i començaré a ajustar aquest quadre, que serà el quadre que faré servir per poder tapar la barra inferior de tarees de Windows. Allò que estic fent ara mateix és que, fixeu-vos, entre el botó verd i el vermell, DaVinci allò que fa és que mos aplica una distorsió o mos ho difumina, però jo com que vull que sigui un color sòlid, d'acord? No vull aquest tipus de distorsió ni de difuminació, allò que faré serà ajustar-ho en el màxim. Una vegada que ho tenim, col·loquem més a manco en el seu lloc, estiram, i no passeu pena, que això ja ho podrem corregir després. Una vegada que ho tenim fet, allò que hem de fer és en aquest node aplicar un efecte de color. Fixeu-vos que ja el tenia cercat jo, però vendríeu fins en els efectes, biblioteca, pitjaríem amunt la lupa i escriuríem color. Perdoneu, color. Ja el tenc marcat com a destacat, afegim a damunt el node. Una vegada que el tenim, mireu com mos acaba de pintar de color blanc aquest requadre que acabem de fer. Vendrien el comptagotes i com que vull agafar aquest color de mostra, exactament aquest d'aquí, marcaríem i jo crec que ha quedat més que acceptable. Fantàstic. Una vegada que ho tenim, anem a fer una cosa que ens servirà per a futures edicions. Com que aquesta opció la faré servir molt sovint, de tapar la barra de tarees, allò que puc fer és pitjar damunt el node, botó a la dreta, i li dic guardar com a node compartit. Pitjaré aquí damunt, i ara perquè no tingui aquest nom, anem a canviar nom. I li diré, per exemple, tapar barra tarees. Una vegada que el teniu, vull demostrar-vos com faríem. Molt bé, aquí mos ha quedat perfecte. Fixeu-vos que aquí de sa, en aquest clip que comença, no tenim aquest efecte aplicat. Pitjaríem damunt aquest clip, correcció de color. Recordeu, molt important, marcar damunt la línia de temps el clip allà on voleu aplicar l'efecte, botó a la dreta i fixeu-vos que ara quan venc a afegir node ja el tenc guardat com un node compartit. Seria tapar barra de tarees, li dono entrada, li dono sortida i ja tenc l'efecte preparat. I d'aquesta manera, molt ràpida, ja puc aplicar el mateix efecte a tots els clips dels meus muntatges. Moltes gràcies i espero que us sigui útil. Un aclariment vos vull fer en aquest vídeo que acabem de veure. Els nodes correctors no estan disponibles des d'ara endavant a totes les vostres creacions. Estarien guardats o relacionats amb aquell projecte que acabeu de fer. Mireu, per exemple, si jo el tenc fet en aquest Ivestim DaVinci com tapar part de la pantalla, botó a la dreta i obriria en mode de només lectura. Sempre ho faig així, ja que com que a dins DaVinci no tenim plantilles, d'aquesta manera podem obrir sense por a fer malbé aquest projecte. Una vegada que l'haguem obert, és tan senzill com venir a arxiu i guardar el projecte amb un altre nom. D'aquesta manera ja fugiria el tema de només com a lectura i ja se vos guardaria com aquest projecte nou. I fixeu-vos allò que vos deia. Botó a la dreta, aquí sí que tindré disponibles aquests nodes compartits de tapar la barra de tarees, de tapar els quadres, tot allò que heu volgut emprar per fer a dins aquest muntatge. Gràcies!